dia, som el Pau i el Santi i avui us parlarem sobre la conversa. La conversa és la comunicació entre dos éssers vius amb l'objectiu de transmetre un missatge. La capacitat de conversar és la millor habilitat que tenim els humans, ja que ho podem utilitzar per a tot. Si volem demanar alguna cosa, com els apunts... Santi, em deixes el que heu fet amb mates? És clar, Pau, ara m'ho torna. Qualsevol intercanvi d'informació entre un emissor i un o diversos receptors es considera una conversa. I no només ens podem comunicar amb la veu, també ens podem comunicar amb el mòbil. Ja veieu que hi ha diverses maneres de conversar, però hi ha alguns factors que tenim que tindre en compte perquè una conversa sigui còmoda i s'entengui. La primera de totes seria el contacte visual, ja que es dona molta informació sobre l'emissor per saber si el receptor està atenent o està interessat. Ara farem un exemple. Com t'han anat les vacances, Santi? M'ha anat molt bé, hem anat de viatge a Martorell. Pau, estàs bé? Per què no em mires quan parlo? Com podeu veure, el no mirar la cara pot crear una certa incomoditat cap a l'altra persona. No solament això, també està demostrant que la persona, pel que sigui, no té cap tipus d'interès pel qual estàs explicant. També, una part de la conversa que és molt important és la no verbal. Una conversa que es manifesta a través de gestos, expressions i moviments corporals. Per exemple, quan estem parlant, tindrà una postura inadequada. Tu has passat bé, Pau? Sí, ha sigut molt divertit. Com podeu veure, l'expressió corporal que té el Pau ens està demostrant que no s'ho passat molt bé. I aquest ha sigut el nostre vídeo. I esperem que us hagi agradat.